no és un espai només, diguéssim, d'acompanyar en el desenvolupament dels infants, sinó d'enfortiment de la situació de les famílies que a vegades viuen massa aïlladament la cura i la criança, no? I per tant, doncs, també és d'això, d'empoderament familiar, on hi ha professionals de referència, però amb una relació molt horitzontal, no? on tots i totes aprenem dels altres. Les cures són necessàries també pel sosteniment de la vida i del sistema productiu i del mercat laboral, i per tant les cures no es queden al marge i no poden quedar invisibilitzades. El 90% de les cures relacionades amb la salut les estan assumint les famílies. Aquesta no és una dada a menysprear. Jo crec que aquí ens estem parlant molt clarament d'un estat o d'un marc de dependència que no està assumint, un estat de benestar que no està assumint les cures com ho hauria de fer. I, per tant, al final el que recau és en les famílies i d'una manera molt generalitzada en les dones.